Benvinguda, Abril, com estàs? Molt bé, molt contenta, molt nerviosa d'estar així, però super orgullosa de poder representar el panorama valencià en la categoria d'artista revelació. Pels que no et coneguin, ets de Benissa, al País Valencià, i doncs has anat creixent, has sigut una veu nova que està, diguem que està emocionant el panorama català, valencià, de les Illes Balears, tot. I doncs, qui és Abril? I per als que no et conec. Abril és una artista emergent que neix a Benissa i 2003, tinc 22 anys o 23 en tinc 23. En tinc 23 acabat de complir. És una artista emergent que té moltíssimes ganes de cantar, de ballar, de fer música i que espera poder aplegar en la música molt, molt lluny, perquè és el que vull dedicar. I la persona que escolta Abril es trobarà una persona que vol ballar, que vol cantar, però sobretot que vol arribar a l'ànima, perquè a mi m'encanta cantar en aquest filet de veu també d'arribar a l'ànima, però a la vegada també m'agrada molt la tralla, molt ballar. El teu primer disc és Instructions per estimar una cirera. El nom podríem dir que és poètic, és molt diferent al que estem acostumats. Llavors, com sorgeix? Sorgeix amb Elga Ambach, la meva directora d'art. I clar, vam estar pensant en quin nom li posem al disc, perquè jo no sé la gent com ho fa, però jo vaig fer un disc i no tenia nom per al disc, no vaig pensar en què havia de fer posar-li nom al disc. Sí. Aleshores, clar, el meu disc és una declaració d'amor pura Sí. i dura, i quan vam triar la cirera per a representar-me a mi, vam pensar, ostres, pues igual estaria guai instruccions per estimar una cirera, pues, perquè jo sempre ho dic, el dia que vulguis tirar-li la canya a algú, passa-li el meu disc, perquè és una declaració d'amor, i per això està relacionat la cirera i les instruccions, perquè suposa que si escoltes el meu disc pues, t'enamoraràs de la cirera, que puc ser jo, pot ser tu o pot ser qualsevol altra persona. Doncs llavors també el disc barreja diferents estils, com pots veure pop, folk, pots veure electrònic, tradició. Llavors, per qui no et conegui, amb un sol to no et podries descriure, no? A dia d'avui. A dia d'avui no. I de fet, espero no poder fer-ho ni l'any que ve ni l'altre, perquè m'agrada molt estar descobrint. Clar, com no sabíem què fer, el meu cosí i jo, que també és el meu productor, vam dir, bueno, pues podem fer una cançó de cada mare i també vegem com estem més còmodes a l'escenari i també com reacciona el públic. I ha funcionat molt bé perquè així pues, hem tantejat el terreny i sabem una miqueta més cap a on volem tirar, una cosa més oscura, més pop electrònic, oscur, tecno, algo així, ja veurem. Ja veurem. Llavors, les teves influències van des de Billie Eilish, Rosalia, també Sílvia Pérez Cruz, entre elles són molt diferents. Molt. O sigui, a l'hora d'inspirar-te, tu consideres que hi ha una que afecta més que les altres o totes per igual, o depèn de la cançó per l'estil? A veure, és com el que deia abans, que el que vull transmetre jo és eixa tendresa, que seria la tendresa de Sílvia Pérez, de Rita Pallés, de Maria Arnal, que m'encanten, però a la vegada vull passar-me-ho molt bé als escenaris, jo no vull que estar sentada, jo vull que estar ballant, i això, pues, Billie Eilish, Charlie XCX, tota esta gent. Aleshores jo intento fer una barreja, ho intente, però... I en valencià, que això és important. I en valencià, sí. Però això, jo no puc llevar-me de damunt eixe Sílvia Pérez perquè m'he criat en això i és el que a mi m'aplega. Llavors, ets del País Valencià, com ja hem dit, i ara t'estàs començant a obrir cap a Catalunya. Ja l'any passat vas anar a Festa Major a Vila-seca, també a Barcelona vas anar a un enderroc Sona. Llavors, com reps això de començar a créixer tant, començar a veure que tens una gira ara molt gran endavant? És heavy, és heavy, és una pressió enorme perquè, jolín, fa un any Abril no existia i ara Abril té una gira de 40 concerts i és molt totxo perquè la gent que encara no sap què és Abril em diuen uau, però qui és esta xiqueta i per què té 40 concerts? Què està passant? Per què no la coneixem? I no sé, tot això també és gràcies a la meva oficina, Último Pasillo, i a Pascu, que tot té una faena darrere, tot té molt de temps dedicat i molt ben pensat, i jo no puc estar més contenta de tota la gent que està fent que
Abril i tot el projecte d'Abril estiguen ara posicionats on està. I llavors també has pogut ja col·laborar amb La Fúmiga, has pogut col·laborar a Zoo, La Raïd, en plan has fet moltes coses, llavors també has sigut telonera de La Raïd. Llavors, tu com ho reps? Ho repen que, jolín, que ràpid està anant tot. Sí, però no? clar, jo sempre dic, jolín, em fa pena perquè és com que està passant tot molt ràpid, però alhora pense, uau, no puc desaprofitar això, qui no voldria això que m'està passant a mi? Aleshores ho rep en els braços ben oberts, en llàgrimes, perquè me'n recorde que quan Pancho em va dir, Abril, vull que col·labores a Lladres de Sobretaula, i jo, què? Clar. I recorde cridar a ma mare, mama, és que Pancho el de Zoo, i bueno, i en La Fúmiga igual, quan Artur també em va dir, clar que sí, i és que no em queda altra que agrair-li a tot el món per confiar en un projecte emergent com és Abril. També aquest últim any vas poder fer l'himne del Festivern, sí. Juntament amb Figaflaues i Pep Jimeno Botifarra. Llavors, a part de com reps la cancel·lació del festival, també el de poder fer l'himne, estrenar-te en el Festivern, i que a sobre sigui amb aquesta gent com és Pep Jimeno i també és Figaflaues, també què és això? Com t'arriba i què és el primer que fas? A veure, jo sempre que em pregunten, quan en alguna entrevista com m'han preguntat on voldries tocar, dis-me un festival. Jo sempre he dit el Festivern, perquè per a mi el Festivern és el millor festival que n'hi ha a tot el País Valencià. És el festival on jo m'he criat, aleshores, clar, ja no és que et diguen vas al Festivern, és Abril, vols fer la cançó del Festivern? Va ser com, uau, ara què? Ara què? I clar, jo tenia molt clar que volia col·laborar en Pep, perquè per a mi el Botifarra és la cosa més gran que té el País Valencià. I clar, vam pensar en Figaflaues, però tampoc pensàvem mai que ens dirien que sí, però bueno, els va agradar el tema, van dir que sí, jo trobo que es va quedar una cançó superxula perquè barreja allò tradicional en allò en tecno, electrònic. Són tres veus super diferents però que a la vegada empasten molt guai. I res, i sobre la cancel·lació del Festivern, pues, bueno, jo vaig plorar molt. De fet, no vaig fer res en cap d'any, em vaig negar, vaig dir, no, me'n vaig de festa, no res, em vaig quedar a casa amb la meva gossa, la meva família, i vaig dir, això és el meu Festivern, i fins que no torno al Festivern, jo no vaig eixir de ma casa fins que no n'hi hagi Festivern. I bueno... Aquí també ho vam viure... Tots ho vam viure mal. Llavors, ara et volem fer una dinàmica, que és bàsicament et direm frases de cançons teves i ens has de dir si són veritat o ficció. I si són ficció, com t'has inspirat. Vale. El no res amb tu, La pausa infinita, tu llegis un llibre i jo enfonse en l'arena als peus. Això és poesia pura i dura. Sí? I com t'has inspirat? Com sorgeix? Suposo que d'influències de la carrera. Jo estudio filologia catalana i suposo que... Això ajuda. Sí. Llavors, tinc un gat en una foto, un somriure en la memòria, la tassa de llet mig buida. Això ho va escriure ma mare. Ma mare, perquè jo quan vaig començar a escriure lletres, quan vaig començar en el projecte no tenia ni idea de per on començar, i ma mare era la persona més intel·ligent d'este món, i li vaig dir, mami, per favor, m'has d'ajudar a fer una cançó, i va escriure Tinc un gat en una foto, que és una cançó que parla sobre mi, bàsicament, i tota la cançó és sobre mi. Sí, molt guai. I recordes el viatge quan encara dèiem no som futur? Això són històries d'amor. Sí, vale. I el viatge era real, tot. El viatge pot ser fora real, sí. Vale. Llavors, sempre em dius que t'espere, però mai tornes sent el mateix. Que fort, Que fort. És que aquesta cançó a mi, la de Diu el riu, bueno, sí, experiències te da la vida, supose. I he après com surfejar el ritme de l'amor. Això també va ser de ma mare, tinc un gat en una foto, i tota la raó té, perquè sí, ara una ja està preparada. Llavors, ara no podem ignorar el que passa avui a l'auditori. Estàs nominada a Artista Revelació 2025. Què és el primer que fas quan reps la notícia que has estat seleccionada per la gala? Bueno, lo de la gala jo recorde no enterar-me i algú dir-me, Abril, estàs nominada als Enderrock, i jo, com? I passar-li-ho a l'oficina, una cosa que està passant, jo supercontenta perquè jo sé que els Enderrock són els Enderrock, saps? Sí.
no m'ho crea, la veritat, però, jolín, molt contenta. I ja passar, uau, uau. Clar, és que són tres rondes. Van ser moltes, no Sí, sé moltes quantes, però rondes ja, moltes. sí, Jo dec sí. moltes paelles als meus amics per lo pesar que vaig Lo que ser, t'han votat, de no? per favor voteu-me, per favor. De veritat que és l'última. Però ha I quan era servit l'última d'algo. en tornava una altra. Ha servit d'avui estar aquí. Sí, moltes gràcies, amics meus, sou els millors i amigues. Llavors, estàs nominada juntament amb la Jules i l'Osa. Sí. Llavors, això és una mica que t'has de ficar... Això és una mica que jo pense que qui guanye estaré supercontenta perquè damunt som 3 dones. Per això tenia apuntat també, sí. Jo de veritat estic molt contenta tant així com en els Premis Ovidi, Sí. que també vaig estar nominada. Ho vaig dir que el que més m'omplia a mi era que ja era hora, jolín, que havíem arribat per a quedar-nos. I a sobre com a artista revelació, que això vol dir que el panorama que puja... Sí, sembla que és totalment, més- totalment. De fet, així no ho tinc tan clar, però a nivell País Valencià venim una onada de ties que és que ja és impossible no fer un cartell sense que n'hi hagi el 50% xiques, perquè és que... Sí, hi ha moltes. És que estem així ja. Esther, Sandra Montfort... Sí, Naina, sí. la xica, una Marifeta, és que n'hi ha 50. Total. I ara imagina't que estàs a dintre l'auditori i diuen que has guanyat. Has de pujar a l'escenari, clar, has de dir un discurs, has de dir alguna cosa. Un discurs que no m'he preparat, per cert. No t'has preparat. Llavors, has de tenir en compte que està tot el panorama mirant-te tu aquell moment. És que jo preferís no pensar-ho, I què preferiries? Què és el primer que diries? Bona nit, no m'esperava això, sé que sona típic, però no m'ho esperava. No m'he preparat res, de veritat que pareix mentira, però és veritat, no m'he preparat res. I que visca el País Valencià i que ja era hora de que es valore tota la feina que es fa al País Valencià, perquè al País Valencià tenim una qualitat musical increïble i trobe que no se li dona la importància que té. Sí. Per això estic tan contenta d'estar així, perquè els valencians volem vindre, volem pujar. Totalment. També en els festivals, aquest any et veiem aquí a Catalunya en el Festiuet. Sí. Que, bueno, a veure si i a final d'any, per novembre farem també una sala així a Catalunya, sinó que us convido a totes també a vindre. Està anunciada en les meves xarxes, tornaré a posar-ho de si poquet. Així que... Doncs allà estarem. Molt bé. Llavors, si perdessis aquesta nit, tens algun plan a fer per oblidar-ho? Anar-me'n de festa. Molt bé. Anar-me'n de festa, sí o sí. O sigui, jo no m'he ficat així, digo, papa, no, per anar-me'n a casa. Així que guanyo, no? Jo supercontenta d'haver vingut a Girona, per ser preciosa Girona, d'haver vist a Jules, a l'Osa, haver conegut a vosaltres, per exemple, així que jo me'n vaig pagar a venir això. I si tu no estiguessis nominada, a qui nominaries del País Valencià al teu lloc? Buf, a moltes. Pues, a Naina podria estar així, a la xica que va eixir fa poquet, a qui més? Bueno, Esther és que en revelació, Esther ja porta més temps que jo, però jo què sé, a millor cançó te'n podria dir moltíssimes del País Valencià, a millor videoclip també, però bueno, no mos queixem, estem així. I llavors, abans d'acabar, et volíem donar com una feina una mica complicada, que és que ens has de dir una pregunta que vols que fem a tots els artistes a la Catifa Vermella. Uau. Inclosa tu, perquè te la farem també un cop allà. Vale. Jo no tinc ni idea, que puc preguntar guai, que siga guai. Si s'han dutxat esta nit, a vindre. Si s'han canviat els calçons. No sé què. Per a la Catifa, tothom. Per a tots. Uau. Jo també, és que no sé què preguntar. Què solen preguntar? És que jo no estic posada, això. És que qualsevol tema pregunten aquí. Pots... Avui et... Ah, vale, deixa palo. Que tu vulguis. Totes són vàlides. Joli, no ho sé, estic en blanc. Si no cantares la música que cantes, quina t'agradaria cantar, que fora totalment diferent. És veritat. Doncs mira, sí, això és bona. Perfecte. És bona. Doncs, Abril, ha estat un plaer, molta sort aquesta nit. Ah, que guai, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.